El dijous 28 d'abril es durà a terme el simulacre d'emergència, on es farà una prova de sirenes. L'alarma sonarà en tres senyals d'un minut de durada separats per silencis de 5 segons. S'indicarà que ha acabat la prova amb un senyal continu de 30 segons de durada. En cas de que es produeixi una emergència química, les mesures d'autoprotecció són bàsiques: tancar-se a casa, escoltar la ràdio i no utilitzar els telèfons mòbils. La prova es fa a tots els municipis de Catalunya on hi ha instal·lades sirenes d'avís a la població i on s'ha fet campanya sobre el risc químic.